És un creixement per tenir cura d'una mateixa, no? I perquè puguin augmentar la seva autoestima, no? La seva impressió que tenen de si mateixes aquestes dones. Chantal me ofreció hacerlo como una especie de taller de crecimiento personal para estar con mujeres que estuvieran en una situación parecida, que hubieran vivido momentos difíciles como yo. Me apunté para aprender como persona, engrandecerme y coger más confianza hacia mi persona. Els objectius són que puguin percebre's, sentir-se a elles mateixes com unes dones amb molts recursos, enfortides, que puguin veure la seva trajectòria vital com una trajectòria en la que han sobreviscut a situacions difícils, que elles mateixes tinguin sensació d'apoderament, no? de que poden amb un futur també, i que poden construir-se un futur millor. Aquests grups de creixement personal, la diferència que tenen amb els tallers que també programem als PIATs, és que són grups que es repeteixen tots els anys, es fa un a cada PIAT, un cop a l'any, i a més està portat per la psicòloga del servei i la tècnica del servei. A part de que la tècnica coneix a les dones des de l'inici i pot fer com un espai més de confiança, també la psicòloga és la que condueix més les sessions. I també, al ser dues figures, no se'ns escapen algunes coses, una pot estar observant mentre l'altra està dinamitzant. Planteamos distintos tipos de situaciones de la vida cotidiana de cada una, algo que nos guste hacer o que nos haya pasado, algo bueno o algo malo, y a partir de ahí, hasta cierto punto, improvisamos un poco y sacamos a la luz qué es lo mejor que podemos hacer. Utilitzem dinàmiques d'autoconeixement, no? Les primeres són de presentació, tenim dinàmiques del role-playing, no? Que puguin vivenciar escenes, no? Que els han passat en la seva vida quotidiana. Hay días que entras muy contenta y hay días que sales tocada porque escuchas la vivencia de otras personas y dices, uy, esto también lo he vivido, y sales tocada un poquito, pero aprendes. Lo que yo he aprendido precisamente es a comprender un poco más a los demás y a aprender a manejarme en situaciones de otra manera. He podido hablar abiertamente cuando a veces, por lo que dirá la gente que te conoce, no eres capaz de decirlo. Els grups és una tècnica que és molt potent, que genera canvis, que genera també percepcions d'una mateixa a millor i molt ràpid. És com si les dones es tornen a descobrir com a dones que tenen més recursos, que tenen més sensibilitat, que tenen més capacitats del que elles pensaven. Me siento más segura de mí misma y cada día intento poner en la práctica de saber que valgo mucho. Va dirigit a dones que estan passant per una situació de vulnerabilitat, que volen compartir les seves experiències, que estan motivades per fer un canvi i que volen millorar el seu autoconcepte, la seva autoestima. Són dones del districte, llavors després poden continuar la relació que tenen, al estar totes bastant a prop. Lo recomendaría a todas las personas, porque todas tenemos un poquito alguna debilidad. Va bien a veces el engrandecimiento personal, que ayuda mucho. Me ayudó mucho, me he sentido más fuerte.